Mike Davis demana silenci. A la pista perd el bon humor i aquesta temporada en el grup IFA ha demostrat ser un dels millors intimidadors del campionat. Expert, temperamental i contundent són les qualitats del seu joc de pivot alt, qualitats ben aprofitades pel seu equip. Davis ha donat la raó als que van aconsellar el seu fitxatge sorpresa en la seva reaparició. Els objectius s'han complert, però Mike hauria volgut ser més gran. Siamo di nuovo a 1. Bene, esto es algo positivo, ma la temporada un po' deluso. ¿Entiende deluso? Es un po' deluso porque me quiere más. Me quiere que este grupo IFA esté dentro de la prima dos. Yo me quiere que este grupo IFA esté grande como Barça. Parla una barreja de castellà i italià, i és que ha jugat 7 temporades a la Lliga Italiana. Ara, de vacances, s'aprofita el temps intentant jugar a tennis. És el segon cop que ho fa amb la seva esposa Arlene i encara ha de millorar molt la seva tècnica. A Davis se'l recordava a Catalunya pels 2 anys que va ser blaugrana. Va quedar ben clar que era perillós posar-lo nerviós. En els play-off finals davant el Real Madrid va tornar un cop de puny a López Iturriaga. El comitè de competició el va sancionar amb 6 partits. En la temporada següent li van caure 11 partits de suspensió. Des de la graderia del Palau va veure com el Joventut es classificava pel play-off final. Davis i Margall se les van tenir a Badalona. El matraco va acabar amb la cara com un cromo. No siempre tenía este carácter, ¿no? Me pensé, no siempre. Me pensé con los años que me está jugando, no solo en la pista, pero fuera de la pista, en nuestra profesión, he creado poco a poco este carácter que me tiene ahora, que tú debes en este trabajo nuestro tener duro. Ell és un caràcter fort, però les seves explosions duren 5 segons. Després automàticament et ve i et diu ho sento, o parla amb el company i li diu ho sento. O sigui que humanament és una excel·lent persona. Els Davis han anat al Masnou per visitar el Johnson abans de marxar cap a Florida. La rivalitat no existeix fora dels pavellons, però es continua parlant de bàsquet, dels play-off finals, de la continuïtat de tots dos a Catalunya i del duel entre Regi i Audi Norris a les pistes. Tecnicamente Juventud en Barcelona, Regi e Audi, per loro ruoli, per quello che hace Regi e quello che hace Norris, más o menos igual. Es importante Regi per Juventud como Audi es para Barcelona. Sí, muy diplomático, porque él es mi amigo. Mike també va ser campió d'Europa. A Grenoble va fer el partit que sempre havia somiat. Va anul·lar en atac Arvidas Sabonis, que només va anotar 14 punts. Són els records d'una etapa inolvidable per Davis, que sempre li venen al cap quan acompanya la seva filla Maisha al Palau de Gel. En 5 años, cominciamos de los clubes sono migliorato mucho. Una vez era solo Real Madrid en Barcelona. Ahora, mira, Grupo IFA contro Barcelona este año ha ganado. Juventud, allora los otros equipos son más o menos ahora un poco más alto, ¿no? Un nivel más alto. Sí, bien, para mí los jugadores, bien. Farán, que juega aquí, es un gran ejemplo, ¿no? Me mira, por ejemplo, en mi equipo, Mané Abad, Santi Abad, ¿no? Esta gente aquí, Montero, ¿no? Por ejemplo, ahora es un gran jugador. La gente de Estudiantes, por ejemplo, son jugadores que me ven en el futuro como un héroe. Als 33 anys ha estat un dels americans més rendibles. Ha jugat tots els partits del grup IFA a la Lliga ACB, 38. Amb 5 anys més d'experiència i amb la lliçó apresa, ha recuperat la bona imatge que havia perdut després del turbulent pas pel Barcelona. En l'aspecte esportiu s'ha convertit en el 8è rebotador de la Lliga, amb una mitjana de 9,6 rebots per partit i un encert del 55% en bàsquets de 2. És l'estadística d'un personatge que s'ha fet admirar a les franqueses en la millor temporada del reforçat Club Bàsquet Unipúblic, que encara no ha decidit res respecte al futur de Davis. La continuïtat o no continuïtat del Mike estarà en funció
els possibles fitxatges nacionals que puguem fer. Si nosaltres tenim una aportació en punts amb jugadors nacionals, llavors ens ho plantejaríem. Si no, mai continuarà. Mentrestant, el jugador no desaprofita el seu temps i va marxar a Itàlia per conèixer les possibilitats de tornar a la Lega, tot i que el seu desig és quedar-se a Granollers. Sinceramente me quiere remane con mi club, Grupo IFA, ma todavía no he hablado de gente serio. Dicono que sí, tiene intereses, que quiere que me esté acá, ma no hay gente, no he fichado con este club, entonces me va en Italia para ver la situación allí. Un a Milà d'anada i tornada, i avui, des de Jacksonville, a Florida, espera impacient una trucada per tornar.